penals oberts per temes de corrupció. Aquests, en el nou estat, no només no els arxivarem, aquests els mirarem d'aclarir el més aviat possible, de fer net el més aviat possible, de netejar el nom d'aquells que des de l'estat espanyol els hi estan tirant tota la porqueria que poden a sobre de manera injusta, però de castigar aquells que realment hi ha motius perquè hagin de rendir comptes. Hem de començar un estat, de veritat, no només nou, sinó també sobretot diferent en aquest aspecte. Per tant, hi haurà procediments que evidentment s'arxivaran immediatament, però hi haurà procediments que s'agilitzaran molt més. Però es podran fer des de Catalunya? Es faran des de Catalunya, clar que sí, tant que sí. I tant. Bé, perdoneu, el rellotge també ha caminat i només donarem pas, si us sembla, a la darrera pregunta. Són vora les 9 i hauríem de començar a tancar l'acte. Gràcies. Bé, serà breu perquè quan hem arribat al micro ja no havia resposta a tots els dubtes. Només donar gràcies per el que està treballant pels nostres fills i els nostres nets i agrair-li que l'any vinent no ens demani que sortim al carrer, perquè en tinc 80 i estic cansat. Bueno, moltes gràcies a tots els que heu vingut i us emplacem que segurament no tardarem massa en tornar-lo a invitar, perquè aquí han quedat moltes coses i moltes velocitats per saber. Molt bé, moltes gràcies i la pròxima en un recinte més gran.